droga igual. La veritat que és una satisfacció compartir una vesprada com aquesta i iniciar la campanya amb vosaltres, amb persones compromeses, persones lluitadores. Moltes cares conegudes i altres que no conec, però tots en el mateix equip. Anem a confiar en nosaltres mateixos, perquè sabem que la classe política que ens ha portat fins ací, els governants que ens han portat aquesta crisi, no ens van atraure. Dona igual el que diguen, estem en època electoral, prometran moltes coses, sabem que és mentida, sabem que si no som nosaltres que ens traiem d'aquest forat, no eixirem. El paleafiament, l'austericidi, les retallades que han fet en educació, en sanitat, quasi 14.000 xiquets estudiant en barracons, i avui Fabra dia que ells no han tancat escoles ni hospitals. Faltaria menys que tancaren escoles i hospitals, si és la seva responsabilitat. Tradicions no esperen un bon final, però sempre estan. Un cambio que ponga en el centro a las personas como tiene que ser, que devuelva las instituciones a la ciudadanía como siempre debía haber sido y nunca lo ha sido. Unas instituciones que tengan por bandera la ilusión, que tengan por bandera la honestidad, que tengan por bandera la transparencia y, por supuesto, que siempre antepongan las personas por delante de cualquier otra cosa. Estamos ya hartos de que seamos lo último que les importa. Vamos a cambiar las cosas y lo vamos a hacer todos juntos. Que todo se haga con sentido común. Nosotros defendemos el sentido común. Queremos ser el gobierno del sentido común. Lo que se pide, lo que se demanda, eso vamos a hacer. Vamos a hacer la voz de la gente. Podemos no es más que una herramienta. No somos más que una herramienta en poder de la gente. Que els nostres fills puguen dir de nosaltres que quan va plegar el moment del canvi, els meus pares, la meva mare, va fer el canvi. Van estar a l'altura de les necessitats històriques, van estar a l'altura de l'oportunitat. Nosaltres, algun dia, crec que podrem comptar que hem contribuït a canviar aquesta comunitat, a canviar aquest país, a canviar Espanya. Nosaltres pensem que no és una qüestió a soles del torn, no és una qüestió a soles de fer una legislatura. Nosaltres pensem que hem introduït, hem d'inocular en les institucions un verí, el verí de la democràcia, de la verdadera democràcia.